Aquesta matinada s'han produït una sèrie de robatoris amb un denominador comú. Els lladres han encastat un vehicle a les portes dels establiments afectats. Després de destrossar les barreres d'una benzinera i dos estancs, la policia ha trobat i arrestat els dos autors. L'estat de la porta de la benzinera de la carretera de Solló ho diu tot. Uns lladres hi han robat mitjançant la tècnica de l'allunatge. La barrera de ferro i les portes de vidre han quedat destrossades. La mateixa mala sort ha tingut un estanc d'Esporles i aquest de Palmanyola. Els dos autors han s'han localitzat i detinguts a la carretera d'establiments. Als locals hi han robat objectes de valor, doblers metàl·lics i tabac.